En una estàtua tan impressionant com és la del rei en Jaume I, les bèsties no podien faltar. Podem observar com apareixen 3 lleons als peus del rei, els quals simbolitzen la fortalesa i la reialesa. De fet, a la tomba del rei en Jaume al monestir de Poblet, els seus peus descansen damunt d'un lleó. Però si hi ha una bèstia que tenim associada al rei, és la del drac alat, present a la cimera del casc, tot i que els estudis en heràldica demostren que en realitat es tracta d'un error històric, ja que mai va portar tal cimera ni drac. La moda de portar cimeres amb animals o figures als cascs va ser posterior i la seva finalitat era espantar els cavalls dels oponents. Podem veure com en realitat és terrible, realment podien assustar als animals.